A veure, bueno, aquest serà el punt que hem de llegir aquest manifest. Volia aprofitar en primer lloc per donar les gràcies a aquesta àmplia representació tant de veïns, amics, com de les entitats que ens han donat suport, com seria la Federació d'Associació de Veïns de Reus, president d'altres associacions de veïns que tenim aquí, i de la de Bicicana, però suposar que sempre estan, són de la família. Aquí expliquem per què estem aquí. Estem aquí per l'incompliment del compromís, primer per boca del seu regidor d'urbanisme, senyor Marc Arza, i després corroborat pel mateix alcalde, senyor Carles Pellicer, de que el projecte de vorera que a una reunió del setembre de 2015 ens va comprometre a fer el que seria el projecte dintre del 2015 i l'execució dintre d'aquesta legislatura. Això l'han incomplert. L'altre dia es van dir de que aquest projecte no es podia executar dintre d'aquesta legislatura perquè no hi havia diners. El que no pot ser és que sigui tan fàcil enganyar els veïns. Per què estem aquí? Estem aquí perquè ens sentim manipulats. Sentim manipulats com a representants veïnals. No saben de que nosaltres hem de donar la cara davant dels veïns. Hem d'explicar el que parlem a les reunions. I després, la credibilitat dels polítics no pot ser que quan surten de la reunió diguin una altra cosa. No podem gravar la reunió, no podem que ens firmin un compromís. Estem aquí en contra d'això. El projecte de vorera l'han inflat, s'ha inflat, l'han hagut d'inflar, perquè aquesta rotonda que estan feta tindrà un problema de drenatge. Aquest problema de drenatge no és de la Generalitat. Una altra de les mentides que ens va dir el regidor senyor Marc Arza. El problema de drenatge és un problema de l'Ajuntament i és un problema que té des de fa 20 anys, des de que es va fer la urbanització Blancafort. I això ho hem hagut d'investigar nosaltres mateixos i informar-nos. Estem aquí per denunciar que aquí, aquest serà el punt negre, negatiu, per caminar de tota la ciutat de Reus. Aquest punt negre la gent no és conscient fins que no hi hagi una desgràcia. Quan hi hagi una desgràcia ja veurem qui dona la cara. Tenim exemple els últims dies de que els polítics i les autoritats no fan res fins que no hi ha una desgràcia. No la volem, però això pot passar aquí. I estem aquí per demostrar que no caminem sol. Malgrat que fins al dia d'avui cap partit polític amb representació a l'Ajuntament de Reus s'ha acostat per preguntar-nos per aquest projecte. Estem oberts, volem que aquest projecte de vorera arribi a l'Ajuntament, volem que aquest projecte estigui als pressupostos. I estem aquí per demostrar que Blancafort també és Reus. Blancafort també paga els impostos. L'hem dit a l'alcalde que amb l'IVA de 3 anys paguem el projecte de vorera. I estem aquí per tenir i exigir una mica de dignitat. Moltes gràcies. Bravo, president! Ara... Volem vorera fins a Blancafort! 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 Volem vorera!